Jo em dic Eric Montes i Fort, tinc 19 anys, estudio el primer any del cicle superior de Direcció en Cuina a l'Escola Superior d'Hostaleria i Turisme de Jesuïtes Sarrià Sant Ignasi i vinc de Vilanova i la Geltrú, una ciutat ubicada a la vegueria del Penedès, no? Una vegueria que està envoltada de muntanyes i tocant de mar. La seva localització geogràfica es veu reflectida en la nostra cultura gastronòmica, sobretot, no? Amb motiu dels productes autòctons que ens ofereix, com bé pot ser la gamba Vilanova, també estan relacionats així amb la muntanya els espigais, que és similar a una col brutonera, no? I amb molts dels plats tradicionals, no? Com pot ser l'all cremat, suquets de peix, trinxats, etc. Doncs el plat que portaré a la final és un pota blava amb gamba Vilanova, no? Principalment, la recepta tradicional al Penedès del pollastre amb gamba s'elabora amb gai negre del Penedès, però una mica per obrir els ulls i conèixer els productes autòctons al voltant, no? Doncs vam veure que a la comarca al costat, a 20 minuts en cotxe, teníem el pota blava del Prat, no? Amb unes característiques organolèptiques molt similar al que ve sent el gai negre del Penedès, en el temps de cocció, la textura que ens aporta, el gust. Dins del Penedès és un plat tradicional que s'elabora durant les festivitats, principalment durant la festa major, no? S'aprofiten dos productes icònics, no? Un de mar i l'altre muntanya, el que fan és fusionar-se, no? Per tal de fer un plat. Crec que vivim en una regió que la seva localització geogràfica, la seva gent, la seva història, no? Ens han aportat coses que històricament fa que tinguem una cultura gastronòmica molt bona, no? Molt extensa al llarg de tots aquests anys i hem arribat fins on estem ara. Crec que tot aquest conjunt de coses ens permeten tenir i disposar productes de qualitat per tal de poder elaborar una cuina de qualitat, no? I donar-nos a conèixer arreu del món. Doncs a la final, amb el plat que portem, crec que puc representar una mica tota aquesta cultura gastronòmica amb motiu de que portem és un plat, no? que disposa de dos productes icònics, no? Un de mar i un de muntanya, i a través d'aquests dos productes, no? El que podem aportar i podem explicar, no? D'alguna manera és la qualitat dels nostres productes, la manera en què tractem els nostres productes, no els sobretractem, per dir-ho d'alguna manera, no? Els tractem amb respecte, de tal manera que es vegin representats i es puguin veure en el seu màxim esplendor. I també cal destacar, no? El fet de posar el cap de la gamba, no? Crec que és una cosa poc usual, no? A altres països, però a la nostra cultura posar el cap d'una gamba és sinònim de mostrar la frescor, al producte, que disposem d'un producte de qualitat, que el sabem tractar i que per això t'ho posem al plat per tal que tu puguis gaudir.